Sí, i vaig estar aquí el dia de la inauguració amb la meva dona, que també la tinc aquí, o sigui, són dos exemplars raros d'aquest esdeveniment. Era un cine gran, llavors ja era un cinema gran. Estava molt bé, llavors, clar, un teatre, un cine aquí, això era una barraca, no sé el que, no me'n recordo. Molt important. Molt important, molt. L'any següent vaig conèixer el que seria el meu home i ell la va veure 11 vegades, jo 7. Vam veure el Shakiris, que va venir una vegada, que era blanquet i primet, i al cap de poc temps es va morir. I l'havíem vist cantada en anglès i allò que feien abans que les doblaven en espanyol. És una sala representativa de Barcelona i el cop que va tenir l'estrena d'aquesta pel·lícula va ser sensacional. Vull dir, al cap de 10 anys, aleshores es va fer una reposició d'aquesta pel·lícula que va venir els Shakiris i va estar present aquí quan es van complir els 10 anys de l'estrena de West Side Story. S'ha convertit ja en una peça llegendària i que ara ja el temps no li pot fer cap mena de mal. És a dir, ha superat la prova del temps, es converteix en el símbol d'un temps i ens demostra que en el cinema musical i en el cinema creatiu hi ha moltes coses que l'any 62 van ser molt radicals i que hi són a West Side Story i que avui dia no les sabem fer tan bé. Ja dic, aquesta pel·lícula me la sabia de memòria i quan ens vam assabentar que la tornaven a fer, amb aquest company i amb un altre que vam vindre aleshores, aquí estem a veure una altra vegada. Home, dins de l'espectacle de Barcelona, jo crec que va ser una cosa molt important. Vull dir, també, esclar, també en aquella època hi havia el Windsor, hi havia el Fantasio, hi havia el Fèmina, que eren cines, però ja són cinemes que ja els havien fet feia temps, no? I en realitat aquest va ser pràcticament el van inaugurar, es va inaugurar amb aquesta pel·lícula, o sigui que fa 50 anys que existeix aquesta sala i és per Barcelona fantàstic. Pensa que quan se va inaugurar l'Aribau era un cine de primera, o sigui, ho és de primera encara, però vull dir que en aquells moments era moderna. Avui en dia hi ha sales petites que són bomboneres modernes. I ja que tenim aquesta sala tan diàfana, tan còmoda, amb una pantalla tan bona, hi ha moltes pel·lícules que la gent, estic segur que agrairia enormement tornar a veure tant en 70 mm com sigui. Per tant, jo crec que això donaria per fer un cop al mes. Pel cine sempre s'assina, el cine l'has de vindre a veure amb aquesta pantalla. Ho lamento molt, a mi m'agrada molt la televisió, soc un aficionat de tot, però vull dir, sentar-te aquí és com anar a missa i sentir una òpera cantant aquí els violoralls, no? Vull dir, no té res a veure. I quan la vam contratar, perquè la vam passar al Cine Coliseu en el mes de juny, i la vam contratar per inaugurar el local. Llavors ja la vaig veure sencera. Fa molts anys, però jo no recordo del desembre, ho recordo fins avui, perquè sempre he estat aquí. Perquè tot això, tal com tu ho veus, aquí hi havia unes botigues, aquí hi havia un pati, i es va fer el cine fins al final. I la pantalla que té aquest local és la pantalla de les vides de Todau. O
sigui, de l'època de la pel·lícula que es va fer de West Side Story. Per això la pantalla és més gran que els altres locals. No s'ha tocat mai res. El que s'ha anat és reposant, s'han posat els lavabos nous i això, però el local és el mateix. L'èxit de la pel·lícula és l'èxit de l'aconteixement que celebrem avui.